és Fabiola i Cristina del Col·legi de Príncep de Girona, que m'heu demanat a veure que us contesti unes preguntes per un bon treball que voleu fer i jo crec que quan vulgueu podem començar. Primera pregunta. A quina edat va començar a treballar a la botiga? Mira, la botiga està fundada des de l'any 1960 i era el meu pare el fundador de la botiga. A veure, aquesta botiga va ser primer una botiga de nens, de roba de nens. El meu pare va vindre aquí perquè el senyor que portava la botiga necessitava un soci i amb el temps es va quedar ell amb el negoci. Vale? Següent pregunta. Sempre he treballat aquí? Nosaltres, com a família, sí. Jo he estat 11 anys a fora, he treballat a fora, però la família sempre ha portat el negoci. És un negoci familiar, és una petita pimès. Des que els pares hi són, sempre hem estat aquí. Segona pregunta. Qui més treballa aquí dels vostres familiars? A veure, com que és un negoci familiar, i després me preguntareu per l'altre negoci, els pares ara ja són grans, estan jubilats i som més germana, la Gemma i jo, Assumpta, que ho portem. Que per cert em dic Assumpta Arxer. Tercera pregunta. El fundador de la botiga, el vostre pare, què pensa o què va pensar sobre que hi treballeu aquí? A veure, em sembla que pels pares és un gran plaer i és una satisfacció molt gran que els fills hi segueixin el negoci. No precisament perquè sigui un bon negoci o un mal negoci, sinó perquè les suors de tota la vida d'ells van continuant. És una nova generació. Quarta pregunta. Us agradaria que els vostres fills treballessin aquí també? Sí, però no esperem que els nostres fills treballin, perquè com esteu ara tots la gent jove, no sé si treballareu o no treballareu aquí. Prefereixo primer que estudin, es preparin, que treballin a fora i llavors que portin l'experiència de fora a casa. Cinquena pregunta. Segons les nostres fonts, sabem que teniu uns tallers de confecció. Què és el que es fa exactament? A veure, són uns tallers de confecció artesana. Artesana, pertaneix al gremi d'artesans, perquè es fan brodats industrials. Mira, aquest és el meu fill, per cert. Sí, mira. Aquest és l'Àngel. Espero que aquest sigui la propera generació. No ho sé, però potser podrà seguir. Au, vés, ara me toca a mi. Doncs són de brodats industrials. Aquests brodats va començar que, com que tots els negocis familiars, mica en mica, poquet a poquet, com que abans no existien màquines industrials de tipus brodats o eren molt cares, aquí en Espanya, portàvem els llençols i tota la confecció a brodar a mà. I anàvem pels pobles on hi havia brodadores, els hi portàvem la feina i el diumenge els hi recollíem. O sigui, nosaltres no teníem mai festa, perquè els petits empresaris no han tingut mai festa, quasi. I mica en mica es van anar a fer setimets i vam comprar màquines industrials que precisament són alemanes. Sisena pregunta. A on estan localitzats? Aquí, a Barcelona capital. Els dos negocis estan a Barcelona capital. Setena pregunta. Exporteu els vostres productes o us importen algun tipus de material per als vostres tallers? Mira, per lo que és la botiga, importem gènere d'Itàlia i de París i d'algun altre lloc, però molt poc. Normalment treballem en producte nacional, perquè creiem que el producte nacional s'ha d'apoyar i el que és el producte nacional és més de qualitat que segons quins països, i no ho diem. Llavors, el nostre és producte nacional de qualitat. El que es fa referent al taller, tot ho brodem per Espanya, alguna cosa hem exportat, l'únic que importem són les peces de les màquines i uns esprais que necessitem per fer els brodats per ficar-los-hi la roba.
Vuitena pregunta. Al principi, com es produïen els vostres productes? Doncs ja t'ho he explicat. Agafant el cotxe, carregant el de gènere i anant cap als pobles a brodar. I els d'aquí els compràvem doncs, els fabricants que ens aportaven el gènere. Stop. Perdoneu que ens han tallat, han entrat clients i s'han d'atendre. Bueno, doncs ja crec que t'he contestat, anàvem amb el cotxe a tot arreu i doncs anàvem i portàvem i ho encaixàvem i teníem un viatjant que anava a les indústries o a les botigues a vendre. Ara no, ara el que són els fabricants ens ho porten a brodar. Per exemple, ara us ensenyaré el que estem brodant. Mira, això és una beca. Veus? És una beca d'universitat per a les promocions que ens encarreguen moltes pels col·legis i precisament ara estem fent això, aquests brodats. I a la botiga, doncs el que dic és Perdoneu, digue'm, una altra pregunta. Desena pregunta. La botiga és alta costura. Quin tipus de clients rebeu? A veure, alta costura, dintre de la moda, significa peces fetes a mà. Normalment el tipus de clients és mig. No, el cost d'una prenda de producte d'alta costura i de producte nacional no és baix, és estàndard mig. Jo procuro tindre qualitat a bon preu, perquè damunt estem visquent en una barriada, en la botiga en una barriada, tampoc posar els preus del centre de Barcelona. Perquè com que la botiga també és de propietat, m'estalvio el lloguer i ho puc fer-ho. Hem observat que dins de la botiga hi ha un pou. En coneixeu la història de per què està allà? Nosaltres pensem que aquest pou estava ja a la botiga des de sempre, perquè tot això, tot el barri del Clot, eren camps. I aquests edificis es van fer sobre edificacions antigues. Suposem que això era una masia i la casa està feta sobre la masia on hauria d'haver-hi un pou. El pou no ho sabíem pas que existés i fa qüestió de 6-7 anys que vam fer les obres i ens va sortir aquest pou. I el tenim molt maco, que quan vulgueu vindre-la a veure, dieu, que som amics de la Fabiola i de la Cristina, veniu! Última pregunta. Per què no el vareu tapar quan vau obrir la botiga? Em sembla que aquestes coses antigues de la gent que ha tingut un esforç s'han de conservar, perquè és un patrimoni nostre i és la història, no?, de la vida, de com s'ha viscut. I el tenim per gaudir-ne. Bueno, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i un saludo a l'escola i a la mestra i al professor que us està fent classe. I dona-los-hi canya. Adéu.